Ara aneu pel diploma, doncs. I no podem fer... Va, fes-ne dos més, vinga, va, dos més. Bueno, què diu dos? Vol dir... Estàs cansada, però ara estàs reposant. Doncs pots fer 200 metres més i després vens pel diploma. Vinga, va, i tu, quants has fet, dius? Dos. 50 metres només, va. Bé, bon dia a tothom. Gràcies un any més per ser aquí. Un dia tan important com avui, que penso que cal recordar que en dies com avui ens fiquem tots a una, ens fiquem tots a l'hora per lluitar per coses molt importants. En el dia d'avui, en aquest dia del Mulla't, la lluita contra l'esclerosi múltiple, penso que tots hi som cridats, tots estem aquí. Agrair a tothom qui col·labora, des del primer a l'últim, no em voldria deixar ningú, a l'associació per descomptat, i esperem que amb uns quants dies més com aquest, un bon dia, puguem dir que no cal fer això, que podem anar a la piscina sense fer dies especials, sinó que vol dir que amb tota seguretat la malaltia estarà totalment vençuda. Per tant, esperem aquest dia al més curt termini possible. Moltes gràcies i passem un bon dia tots plegats i que l'objectiu sigui el més ràpid, tal com deia, que puguem aconseguir el que volem. Gràcies. A tot el país que avui també es mullen, ens mullem,